L'obra més urgent és reforçar la bòveda del túnel major per fixar l'estructura i encimentar el traspol per evitar filtracions. Aquesta obra costarà prop de 200.000 euros i la fa una empresa especialitzada de la península. Amb tot, la conservació dels túnels, que daten de l'any 1910, són bones. L'obra més grossa és el vomitar aquests 100 metres, que la bòveda estava un poc deteriorada. Després tenim dos túnels més a Bunyola de 100 metres més que també se vomitaran, se reforçaran les bòvedes i després renovar aquest tramo. Les obres de manteniment de més pes que es fan al tren de Sóller se solen realitzar durant els 2 mesos d'aturada del servei, però enguany s'allargaran un mes més per poder actuar en 3 dels 13 túnels que hi ha en el recorregut. A més, també es renovaran 500 metres de via. Entre els túnels 5 i 6 es canviaran 500 metres de rails antics. Es substituiran els de 35 centímetres per uns de 45, que són més consistents, i també totes les travesses, deixant així la via totalment nova. El tren de Sóller té un recorregut de 30 quilòmetres més 3 quilòmetres de rail per tramvia fins al port. Cada any es renova un tram del recorregut i des de l'any 2006 fins ara ja s'han canviat més de 20 quilòmetres de via.